Ai, ocàs i fascinació. Eva, déu-n'hi-do, perdona. Jo és que vaig d'una cosa a l'altra. Total, però l'heu de llegir. I després, mirar-me als ulls i ens entendrem. Vale. Perquè això és molt gros. El que has fet aquesta... Bueno, totes les... Bueno, tota la trilogia sobre la maternitat, en Permagel, Mamut i... Boulder. Fantàstic. Però aquí entres ja en un altre espai. Jo crec que portes el lector encara més lluny. Jo he anat lluny. Tu has anat molt lluny, Eva. El viatge meu ha estat lluny. El del lector ja depèn de cada lector, crec. No, no, depèn de cada lector. Jo és que estic buscant ja qui l'hagi llegit per poder-lo comentar. O sigui, per mi és molt difícil fer aquesta entrevista sense anar més enllà, perquè es tracta de no fer spoilers i que cadascú llegeixi i faci el seu viatge. Però bé, sí que centrem una mica la pilota com a punt de partida, no? Tu justament parles de la precarietat i de les conseqüències del fet de quedar fora de joc en aquesta societat. Sí. No? I que és molt fàcil, a més a més. És molt fàcil. Que la línia que separa un món d'aparent seguretat, que és on vivim, que és una seguretat molt relativa de la intempèrie, és molt fina. I avui estàs aquí i demà ja estàs aquí. No? L'escala, que abans potser es baixava de graó en graó, ara la pots baixar 4 o 5 de cop. I en prenem consciència, de que aquest viatge pot ser molt més ràpid del que mai t'hauries pogut imaginar. Clar. De fet, mira, una de les coses que li passa a la protagonista, i que crec que això està explicat aquí al darrere, si més no t'ho has explicat en algunes entrevistes, és que li toca viure al carrer en algun moment. No? I quan parles amb les entitats que treballen amb gent que dorm al carrer, diuen és que tampoc estem tan lluny. Estem a 3, 4, 5 decisions o poc encertades, o que no són les correctes, però no perquè tu prenguis una mala decisió, sinó perquè el context no t'ajuda a poder trobar-te en aquesta situació. Sí, exacte. I les conseqüències en les persones que viuen al carrer, no? Que insisteixen molt doncs, en la salut mental, sí. Etcètera. No? Quina obsessió té la teva protagonista, aviam, per anar per llocs que no revelem massa el què, amb la neteja? Què hi troba ella en aquesta cosa d'entrar en les cases alienes, en aquesta solitud de la neteja i els objectes que troba vells o aconseguir convertir-los en alguna cosa vella? Sí, mira, jo trobo que és una dona molt civilitzadora, no? Que ella no netejava cases, hi ha una persona que apareix a la seva vida que li fa aquest mestratge, l'ensenya a netejar, i llavors se n'adona que pot començar a entrar a les cases dels altres, a viure d'això, i a teixir una mena d'engany on ella allà també hi pugui viure d'alguna manera. Mm. I llavors d'envoltar-se d'aquesta bellesa. No? És una novel·la com en el tríptic, per exemple, hi havia sexe, aquí no hi ha sexe, però hi ha tota aquesta eròtica de tocar els objectes dels altres, no? de fer vida en allà, d'estar-s'hi bé també, a part de treballar, no? Doncs i aquesta mena de fer una certa cosmogonia. No? És una dona que busca crear el seu propi planeta dins d'aquest planeta tan inevitable. Mm. És una dona molt solitària. Mm. I que, a més, no defuig aquesta solitud, tot i que bé, ja el llibre té aquestes dues parts, o quasi fascinació. Doncs fascinació, jo crec que has de fer, l'hem de llegir tots i aleshores fer un fòrum d'un club de lectura, tots plegats. Hi ha algunes coses de la protagonista que ens recorden a la teva biografia, no? És estudiant ha estudiat pedagogia. Mm. Tu has explicat alguna vegada que vas dormir un parell de nits. Sí. Un parell. Al carrer, i que vas treballar netejant cases. Exacte. Ja està, i fins aquí. Sóc jo. No, sisplau, no, no, Eva. Jo, i la de la fascinació, menys. No, per favor, per favor. Però sí que, clar, busques dins teu... Deuen haver estat situacions que t'han deixat alguna cosa com per... que es converteixen en material a partir del qual crees, no? Sí, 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 sí. Mira, en el cas d'estudiar pedagogia, diguem que el trauma és bastant, que jo vaig fer un any de pedagogia, a mi no em va agradar personalment, vaig voler de canviar de carrera i en aquell moment em van dir, mira, els meus pares, si has començat ho acabes, no? I va ser com una mica petit, no? I després també una carrera que té poques sortides laborals, com tantes d'altres, sí. I algunes bastant precàries. Lo de treballar fent de dona de fer feines va ser dur, però per mi va ser molt interessant, precisament perquè em vaig adonar que algú totalment aliè a una família, a un entorn, d'uns amics, no? Entrava a casa d'una altra persona i començava a descobrir secrets. Que no és que jo anés furgant, no? No, no, però diu la protagonista, la casa sap històries, clar. I te les vol explicar. Et parla, no? I clar, i ja ens descobreixes. I això va quedar en allà, no? I mira, ha aparegut...
aquí a la novel·la de manera no inevitable, que sí que volia que fos una dona de fer feines, però una mica especial, no com era jo, que era molt sosa, no? Però, sí, ella. I les dues nits al carrer, el meu no va ser una sentència, va ser simplement que vaig anar a fer un Erasmus a Berlín fa 25 anys, no hi havia internet, vaig encarregar via fax un petit alberg dues nits per passar-hi, perquè vaig arribar a la nit, no havia arribat al fax i em vaig quedar al carrer dues nits. Però bé, jo sabia que serien una o dues fins que trobés ja una habitació on estar-me. És molt interessant això d'entrar a la vida dels altres, no? Això és a través d'una feina, sí, però que n'hi ha moltes, sí, no? Que a vegades entres allà a la vida dels altres i que té un punt molt pornogràfic, sí, també, alhora, no? Clar, és poètic, però alhora és com... Un punt d'exhibició. Té un punt, sí, no? Totalment, perquè, a més, tots a casa nostra tenim coses que quan ve gent, convidats, doncs allò que en retires, que amagues, allò que no és del tot, no? Que no es pot acabar d'ensenyar. Però quan va de fer feines, tot queda allà, no? I comences a descobrir coses estranyes, no? Jo vaig descobrir, per exemple, que a les cases, en algunes, semblava que hi havia gent que no dormia on semblava que havien de dormir. I et trobaves matalassos allà en un despatxet, però amb els llençols i el pijama i la parella aquell del bruxisme. Llavors t'imagines què passa aquí, no? Quina història hi ha aquí darrere? Pots començar a fabular, no? I tant, i tant, i tant, i tant. La soledat que envolta la protagonista és inquietant. I també és la intempèrie, no? A vegades, aquesta solitud de no tenir a qui recórrer... Fa feredat, eh? És una dona que no té xarxa, com tanta gent. Sembla que no, a vegades em diuen, però tothom té un amic, un familiar... No, no tothom. Mira, jo sempre explico, jo he començat a fer amics als 40 anys. Abans, és que no en tenia. No tenies amics? No, mira, no tenia l'habilitat de fer-ne. No la vaig adquirir de petita. Vaig dir una vida bastant recluïda i després no en tenia. I a mi em semblava normal. I ara he descobert el gran tresor de tenir amics. Però és que hi ha gent que no en té. I la família igual. Hi ha gent o que no té família, o que s'hi han deixat de parlar, i que potser serien els últims a qui recorrerien. O que li és molt difícil compartir una situació dramàtica, que això també passa, a vegades tens xarxa, però no goses anar-hi, recórrer-hi. El que deia abans el Ferran Busquet, del director de la Fundació Arrel, sempre diu que estem més a prop de viure al carrer que de tenir un iot. I ens n'oblidem, no? I no t'he pogut llegir encara, però entenc que anem per aquí. Fes-ho, fes-ho. Llegeix, llegeix. Perquè mira, aquí al darrere diu una cosa que quan el vaig acabar vaig mirar i dic a veure una cosa, i diu... Ara no ho trobaré aquí, també tampoc no portar les ulleres no hi ajuda, però m'han transcrit aquí perquè trastoques el nostre control, trastoques el nostre confort mental. I és veritat. Home, a mi quan escric m'agrada anar cap allà, però no per fer-vos això a vosaltres, no? No us vull torturar, no? Però a mi m'agrada anar cap al meu propi inconscient i anar allà a descobrir les forces, allò més incòmode, no? Allò que posem barreres, que no volem veure, el que ens incomoda de fora que tenim a dintre, llavors per mi és un viatge a l'inconscient. I aquelles zones més fosques és molt fàcil fer-hi amb una protagonista, no? Jo l'acompanyo i ella em deixa descobrir coses. I clar, això és el que aboco jo a les novel·les. I és el que valoro com a lectora, també, no? I com a escriptora. I he d'estar un any, dos anys amb aquesta companyia, amb aquesta dona, doncs a veure què descobreix. I a mi que em qüestioni, que em remogui, em resulta molt interessant. Tu pateixes escrivint? No. Gens, m'ho passo molt bé. Ni ara. Ni al principi de trencar la pàgina en blanc, als inicis zero, eh? Zero. Toca a mi, passa-m'ho això. Jo dic ni ara, perquè clar, parir una història, crear una història a partir de l'èxit, no sé si és més fàcil o és més difícil. L'èxit i l'èxit del que vens, eh? Sí, no, mira, jo com que escric pensant... Jo no escric pensant, sí que es llegirà segurament i tant de bo agradi, no? Però jo escric per mi. És una cosa molt íntima, no? Necessito trobar una veu que em sedueixi. Penso que aquesta veu, mira, igual no... Mai amb la consciència de dir, hòstia, s'espera molt de mi. No. No, perquè jo el que jo valoro més és la pau d'haver escrit allò que jo volia escriure. I això, si ho faig pensant en els altres, no ho tindré mai. Llavors, després la novel·la pot agradar o no agradar, però fàcil que passi, res alterarà aquesta llibertat. És complicat fer aquest exercici. És un relat com els altres tres, que és curt. O sigui, a mi el que per mi és admirable, admiro més, és que és un viatge molt intens, fet amb no sé quantes pàgines... 144, crec. 144 pàgines, fas un viatge d'una intensitat increïble i, a més, que ens fas moure de la cadira, dir, bueno, a veure què, però que, a més, tinc la sensació que Fascinació tires de la poesia, no?, de recursos poètics, que són molt propis teus, també, per embellir una mica moments que són especialment ja dolorosos.
direm d'aquesta manera. Sí, sí, tiro de la poesia i tiro de tota una tradició de... Jo vaig estudiar a la primària dels capellans, no? Llavors, estic molt contenta, he tingut una tradició a nivell de simbologia, d'imaginari, no? De lèxic que em sustenti, que hi ha, més igual hi ha la cristiana com seria l'hebrea, la islàmica o la que sigui, no? I llavors també volia abocar això a la segona part de la novel·la i com que entrem en un lloc que no deixa de ser un santuari, un lloc que la protagonista vol que sigui molt bonic i allà hi ha un objecte d'adoració, doncs aquesta força poètica deixo que aflori una miqueta més i així m'ho passo millor. Està molt bé. Doncs aquí teniu aquesta recomanació. Eva, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un Sant Jordi fantàstic, no? També, perquè queden pocs dies.